I aprenent d'un tema del qual possiblement n'han sentit a parlar moltes vegades, allò que es diu, sí, perquè tal personatge il·lustre o tal altre era maçó. Avui parlem de la maçoneria, les lògies, els rituals, l'hermetisme, els orígens i la realitat actual de les anomenades societats secretes. Què hi ha de cert i què de fals sobre la maçoneria, molt sovint perseguits especialment durant el franquisme, demonitzats per l'Església? Quina és la petjada autèntica que han deixat els maçons a la ciutat de Barcelona? Per donar una mica de llum sobre aquesta qüestió, hem convidat el Xavi Casinos, que ja ens acompanya. Bon dia i benvingut als Matins a TV3, periodista, escriptor i un dels especialistes sobre maçoneria. Ha publicat aquest llibre que tinc a les mans, Barcelona maçònica. La ciutat és cert que és plena de símbols maçons en els seus edificis i monuments, que passen moltes vegades desapercebuts, i això que hi transitem contínuament, però també personatges il·lustres han format part de les societats maçones. Alguns són coneguts, però d'altres ho han preferit mantenir en secret o, com a mínim, s'ha mantingut en secret. De seguida sabrem també per què. Ens agrada saber per què aquest secretisme tan important al voltant de la maçoneria. També ens acompanya el Carles Font, que és gran mestre de la Gran Lògia Provincial de Catalunya, cap dels maçons catalans, i jo crec que el que hauríem de fer, també ens acompanya la Judit, que ha investigat sobre aquesta qüestió, i el que hauríem de fer i aclarir als espectadors, com deia al principi, és saber què és un maçó? Què és la maçoneria? Per on comencem, ara? Xavi, Carles. Prefereixo que ho faci ell des de fora. No us baralleu per respondre. El maçó, home, un maçó és membre d'una cosa que es diu la maçoneria. La maçoneria, per tant va lligat. D'una lògia o de diverses lògies maçòniques. Bé, el maçó n'hi ha de moltes classes, tantes classes com d'individu hi ha, perquè és una cosa molt individual, malgrat el que es pugui pensar. Aleshores, el maçó se sent atret a ingressar a una lògia i a treballar maçònicament, o que es fan allà, perquè la maçoneria transmet en principi uns valors, com són la tolerància, la igualtat, la llibertat, la fraternitat, tot això. Llavors, home, també és cert que aquí també entrem en els tòpics, en les llegendes negres, i llavors hi ha qui, que a més d'això se té atret perquè ha sentit parlar que la maçoneria és una cosa de poder, que hi ha gent poderosa i que n'hi aconseguirà grans influències. Després hi ha el que jo anomeno els maçons tipus Código da Vinci, que han vist pel·lícules d'aquestes o tal, i llavors pensen que a la maçoneria trobaran el tresor dels templers o la tomba de Maria Magdalena, doncs que van una mica errats. Llavors, la feina que tenen aquesta gent, quan els arriben aquestes persones, és explicar-los exactament què és la maçoneria i passo palabra. Va, doncs passo palabra. Carles, a veure. Rebo la paraula. En principi, doncs, com ho havia dit el Xavi, seria una mica el concepte aquest de que hi ha molta gent que s'atensa a la maçoneria per moltes coses. Des de fora, a vegades, la imatge és que som una èlit o que busquem unes coses molt concretes. Quan fan pel·lícules com La búsqueda de Nicolas Cage o alguna pel·lícula, El Código da Vinci, se'ns emplenen de peticions de gent que vol ingressar. Vull dir, per això tenim uns mecanismes ja històrics que sempre se'ls explica què és i en funció del perfil que té la persona se'ls diu si la maçoneria serà bona o no per ell. No deixem entrar tothom. D'acord. Ara imaginem que jo volgués entrar, o la Judit volgués entrar. Sí. Quin seria el primer pas, Carles? El primer pas... M'hauria de reunir amb vostè, hauríem de tenir una entrevista, i a partir d'aquí vostè què... Hi hauria diverses maneres d'apropar-te a la maçoneria. Una, per exemple, vindre o posar-te en contacte, en aquest cas, amb la seu de la Gran Lògia d'Espanya, que està aquí a Barcelona, que és allà on tenim la de la província de Catalunya, conjuntament, i pel fet de ser una noia, el que et recomanaríem és que anessis a la femenina, a la Gran Lògia Femenina d'Espanya. M'aniria a la femenina perquè això seria una norma, diguem que... Hi ha diversos models. Hi ha diferents models. Hi ha que considerem que hem de treballar només homes, hi ha grans obediències que consideren que només han de ser dones, i n'hi ha que consideren que són mixtes. D'acord, m'entrevistaria, per tant, amb una senyora. Amb una senyora que seria la màxima representant de les maçones a casa nostra. Això mateix. Que qui és aquesta senyora? Amb ella o amb la seva secretària és la Teresa... el cognom... Bé, tant és. Una senyora de nom Teresa. La gran mestressa de la lògia... Sí, la gran mestressa de la lògia a casa nostra. A partir d'aquí, ella quin tipus de preguntes em faria i de què dependria que a mi se m'acceptés o no? O no. Seria, més que res, analitzar una mica els motius pels que vols entrar. La definició tècnica d'un maçó és un home lliure, o una dona en aquest cas, de bons costums. Ho compleixo.
compleixi. És que tant... És que amb tot el que ha dit abans el Xavi... Jo ja veig que estàs demanant el carnet. segura? Jo estic demanant el carnet. Estàs demanant el carnet, però després... No, amb el que deia abans el Xavi anava a dir, rituals Xavi, tot això ho subscrivim molts. És a dir, ja ho compraríem molts, d'aquí també l'interès, no? Sí. Després et segueixo la definició tècnica, per dir-ho així, tan amiga del pobre com del ric si són virtuosos. Sí, tot cert, tot cert. Tot cert, en principi seria això. I després depèn de l'obediència, hi ha obediències que serien les que se'n diu, en certa manera, regulars, les que venen de la tradició anglesa, i això, que se't demanaria si creus en Déu o en un principi generador, que pot ser molt variat. Aquestes serien les permises, per exemple, per poder entrar a la Gran Lògia d'Espanya i que poguessis complir amb les obligacions. I hauria de ser creient, no? Per la Gran Lògia d'Espanya, sí. Però no creient en una religió concreta. Nosaltres definim el principi generador com a gran arquitecte de l'univers. Independentment de la religió que sigui, amb això som dogmàtics. Justament a Barcelona tenim una de les biblioteques més importants sobre la maçoneria, Judit, i tu has tingut oportunitat de visitar-la. Sí, arran del llibre hi ha un lloc molt emblemàtic, que és la Biblioteca Pública Arús, que de fet es va crear per desig exprés d'un maçó, que era Rossend Arús, era un mecenes, i que va fundar la primera lògia catalana, la lògia Avant. I va voler fer, quan ell morís, va donar el seu pis de Barcelona per fer-ne una biblioteca i per acostar la cultura a les classes populars. I la Biblioteca Arús és un d'aquests llocs que em dèiem emblemàtic, que ens mostra no només un fons molt important sobre la maçoneria, també un fons de donacions, és a dir, aquells objectes que en tenim uns quants aquí, que després comentarem què signifiquen i què són, i que també guarda aquell esperit de finals del segle XIX, on va ser potser un dels moments en què la maçoneria a Catalunya va tenir més força. I de moment, en aquesta biblioteca, el primer que et rep és una estàtua de la llibertat, tota una declaració d'intencions. L'estàtua de la llibertat que tenim aquí està per voluntat de Rossend Arús. Rossend Arús era un gran admirador del sistema federal dels Estats Units i també l'estàtua de la llibertat, la seva història, és una història maçònica, una idea de convertir l'entrada en una espècie de temple a la cultura. Perquè el lema de l'estàtua de la llibertat és la llibertat il·luminant el món. L'origen de la biblioteca és una donació del senyor Rossend Arús al poble de Barcelona, que quan ell mor es reconverteix tot el pis, que era el principal on vivia l'amo, en biblioteca. Rossend Arús era una persona inquieta per la seva època, un senyor benestant, tenia diners. Políticament es va situar dins del republicanisme federal, a més era d'esquerres. I a part de ser maçó, va ser el fundador de la primera gran lògia simbòlico-regional catalana. És una biblioteca especialitzada dins de maçoneria i moviment obrer. Per ser una biblioteca, la simbologia la tenen que trobar en els llibres. Tant tot tipus de rituals maçònics, tot. I curiosament, durant l'època franquista, aquests llibres es podien consultar sempre, perquè no van estar mai amagats. La biblioteca va estar, creiem, protegida per un personatge. Tot apunta que va ser un senyor que era sotcap de la Falange. En aquesta sala, que és la sala d'exposicions, hi ha dues boles. Una és la terràquea, que és la que tenim aquí, i una que està al fons, que és la celest. Aquestes dues boles estaven situades dins de la lògia Avant, la primera que funda Rossend Arús. Aquí tenim una maleta que s'utilitza per portar els mandils, les bandes i demés estris que els maçons, quan van a les seves reunions a les lògies, utilitzen. Aquest és un mandil que és de gran mestre, diputat gran mestre provincial, en aquest cas de Catalunya, de la Gran Lògia d'Espanya. Aquí tenim una banda de mestre maçó, en aquest cas del rit escocès antic i acceptat, i aquí tindríem un altre collarí i mandil, en aquest cas de la Gran Lògia Simbòlica Espanyola. I importància també tenim aquesta espasa, que és una espasa ritual, amb els símbols del mestre maçó, la calavera i els ossos creuats, i que té els atributs, l'escai i el compàs. És del 1881, i aquí té un escut, que aparentment es podia interpretar que són les 4 barres
de Catalunya i no és precisament perquè en el símbol de la lògia Avant figura aquestes 4 barres amb els colors blau i vermell. El significat que cada un ho interpreti com vulgui. És a dir, hauríem d'interpretar que fins i tot el Barça deu els seus colors a la lògia Avant? No sé, de veure, no sé. No, mira, aquí és una història. Sempre s'havia dit, hi havia algú que havia llançat hipòtesis, que donat que aquests colors, que és d'un grau maçònic que es diu Royal Arch, coincidien amb els del Barça, doncs sempre s'havia dit que aquí hi havia una connexió, resulta que Gamper era maçó a Suïssa, era Royal Arch, i llavors havia aplicat aquests colors al Barça. A veure, això té molt poca credibilitat. En primer lloc, no perquè Gamper no hagués pogut ser maçó, que per cert no hi ha cap constància que ho fos, però potser era massa jove quan va arribar a Barcelona per haver estat ja a Royal Arch a Suïssa. El que passa és que quan ell arriba a Barcelona, que arriba molt jove, arriba als 20 anys, ell s'allotja a casa d'un parent que es diu Emili Guessert. De fet, amb el fill forma part de les primeres plantilles, amb el Gamper, i aquests portaven allò a les assegurances suïsses, etc. I aleshores aquest home era col·laborador de Rossend Arús en tota la formació de creació de la maçoneria a Catalunya, i era membre de la lògia Avant. Llavors, aquí no ha sortit, però a l'escut de la lògia Avant efectivament hi ha un dibuix que està penjat a la biblioteca, que ho acredita així, en color que són les blau i grana. És a dir, que podia haver una inspiració aquí, però no estic dient que els colors del Barça siguin maçònics. Tu, Xavi, per què vas voler escriure sobre la maçoneria? Com va ser el principi del teu interès? L'altre dia ho intentava recordar i ja fa quasi 30 anys. Que t'interessa el tema? Sí, i va ser arrel de que un company que treballava amb mi aleshores també en el periòdico, periodista, Ferran Juste, ens va començar a interessar aquesta història, ja volíem fer un llibre una mica, perquè ja sonava alguna cosa de que Barcelona i la maçoneria, i aleshores vam començar a investigar, vam començar a recórrer, vam contactar amb maçons, vam conèixer les lògies... I us van obrir les portes fàcilment? És a dir, tot aquest secretisme, tot aquest element ocult que també moltes vegades va associat amb la maçoneria... No ens va costar massa. No us va costar massa? No, de seguida ens va ser bastant fàcil, no recordo com va ser, vam començar a contactar amb gent que eren maçons a Barcelona, però no n'hi veien tants. Recordo una llibreria de la plaça Sant Just, que hi havia un senyor allà que era maçó, que començaven a orientar, doncs acabaves arribant a la Biblioteca Arús i et trobaves davant d'algú que et convidava un dia a ensenyar-te les instal·lacions de la maçoneria, i llavors a partir d'aquí doncs tot anava bastant rodat. S'ajuden entre ells, els maçons, Carles? Sí, i tant. I en referència una mica al que deia ell, nosaltres estem oberts. Vull dir, rebre tothom, vull dir, ensenyar-li les instal·lacions i tot plegat, vull dir, no tenim cap tipus d'inconvenient. El que passa que nosaltres no fem mai és proselitisme, no anem a buscar la gent, és la gent que s'atensa. I la gent fa algun tipus de donació per ser maçó, per formar part d'aquest... Sí. Has de pagar una gran quota cada mes. Una gran? Quota que són 30 euros. Amb 30 euros cada mes per pagar la llum, el lloguer... És això. Vull dir que no és una qüestió elitista, com a vegades sembla que ha de ser, no. M'has de pagar molts diners o tot plegat, vull dir, simplement és això. I perquè consti que un és maçó, llavors li doneu una mena de carnet o d'acreditació? Una cosa que també porta, que potser podríem parlar, és els rituals, que també porta també amb molts mals entesos de que es fan rituals estranys. Històricament s'han parlat de coses rares, que eren perseguides per l'Església, la Inquisició i tot això. I clar, una cosa de les que sempre sembla estranya de la maçoneria són què fan, quins rituals són aquests, què et fan fer per... Jo estava pensant si fins i tot el nus de la corbata se'l feien diferent. Bueno, jo anava... Perdoni, és que aquest nus de la corbata m'ha cridat l'atenció. A nosaltres ens agrada fer les coses diferents. Ja ho veig. És especial. M'agrada aquest nus de la corbata, però no sabia si tenia res a veure amb la maçoneria. Home, té 3, per tant que... Té 3, sempre el 3 és un número pitagòric, bàsic, el triangle, tot això té simbologia per nosaltres important. Una mica contestant el que ha dit ella dels rituals, nosaltres a vegades se'ns ha acusat que som sectes. La diferència entre una secta i la maçoneria seria que per entrar en una secta és molt fàcil, et busquen perquè entris, i sortir és pràcticament impossible. Nosaltres és al revés. El difícil és entrar. Després, quan ens hem quedat una mica mitges, s'entrevisten 3 persones amb el candidat o la candidata,
es parla amb ell, es mira quines intencions té, si el que busca és un creixement personal i no busca coses estranyes i que es pensi que fem màgia negra, coses estranyes, i a partir d'aquí es fa un procés, quan es fa unes votacions. Quan es decideix que aquella persona se'l pot iniciar, perquè és un rite iniciàtic, això sé que és important, mantenim la tradició iniciàtica des de fa més de 400 anys, som la tradició iniciàtica occidental, per dir-ho així, igual que els sufís o els cabalistes o són d'altres tradicions, i ens entenem molt ben amb ells perquè són camins diferents per anar a parar allà mateix. I és una tradició oral, perquè antigament a la gent li costava poder saber llegir i escriure. I per això treballem també amb símbols, perquè els símbols permeten que, com jo, que em dedico al món de la gastronomia, pugui ser masó igual que un catedràtic d'universitat, que no cal que tinguem un nivell de cultura universitària, per dir-ho així. I a nivell d'això dels rituals, el que es fa durant el procés d'iniciació, se't pregunta diverses vegades si vols continuar. I és totalment obert, que si en aquell moment vol marxar, doncs marxa, no és habitual, però vull dir, és una cosa que és de lliure elecció i que no es fa res estrany. I els rituals de secrets no n'hi ha cap, perquè vas a les llibreries, compres els rituals i t'explica tot el que fem en els rituals. Està molt bé. Està a les llibreries, no cal anar a buscar res més. Per tots aquells que tinguin curiositat per saber una mica més sobre els maçons i la maçoneria, aquest llibre d'en Xavi Casinos, Barcelona maçònica. Xavi, moltes gràcies per acompanyar-nos avui als matins a TV3. Carles Font també per ser-hi, per explicar-nos en què consisteix, perquè moltes vegades és cert que hi ha moltes falses creences que han envoltat el món de la maçoneria. Gràcies, Judit, també per ser aquí amb nosaltres al sofà dels matins. 20 minuts els que passen ara del migdia i em sembla que ja els podem veure que estan